Benvinguts a tots i a totes a la Nit Europea de la Recerca del 2020. Acompanyeu-nos en l'aventura de convertir-vos en uns autèntics caçadors ambientals. Us convidem a visitar diversos punts de Vic i de la comarca d'Osona amb nosaltres. Junts descobrirem els principals problemes mediambientals que podem trobar en el nostre entorn. Què us sembla si posem en marxa el nostre cervell i trobem les causes d'aquests problemes i busquem plegats com solucionar-los? Qui us acompanyarà en aquesta aventura per ser un bon caçador ambiental? Us presentem el nostre equip. Els caçadors ambientals avançats que us guiaran en el dia d'avui són en Lluís, la Lídia i en Jordi. Esteu tots preparats? Endavant! Vic té molts problemes mediambientals que trobem en el nostre dia a dia. La presència de deixalles en els carrers causa diferents problemes ambientals. Primer de tot, la generació de deixalles que no són tractades i, per tant, no es poden reciclar. També comporta la generació de males olors i la proliferació de malalties que poden afectar la salut humana. I també una contaminació visual en les ciutats o pobles. Aquestes deixalles poden acabar en el riu, però no acaben afectant només els rius, sinó que aquests rius transporten aquestes deixalles al mar. S'estima que el 80% de les deixalles que arriben al mar són transportades pels rius. I saps què passa si modifiquem els cabals dels rius? La modificació dels canals naturals dels rius, mitjançant la construcció de canalitzacions artificials, dificulta el curs natural del riu i pot causar, com tots hem pogut veure alguna vegada, inundacions quan plou molt. Per altra banda, si talem el bosc que hi ha al voltant del riu per a construir indústries, ciutats, carreteres, etc., perdem els beneficis que aquests boscos ens proporcionen. Quins són aquests beneficis, Lluís? S'evita el desbordament del riu quan hi ha grans pluges i no permet que els contaminants acabin al riu. Tu, Jordi, en coneixes algun més? Sí, jo sé que els boscos de ribera són la principal font d'aliment i refugi per als animals i plantes que hi habiten. La Lídia també està molt preocupada per un altre tema relacionat amb els rius. Quin és? Sí, nois. El diumenge passat, tot passejant per la vora del riu, vaig veure que tenia un color diferent i observant el meu entorn vaig veure que hi havia diverses fàbriques que abocaven aigües residuals. No pot ser! Aquestes aigües s'haurien de netejar abans en una depuradora, no creieu? Sí, Lídia. A més, si aboquem les aigües residuals en el nostre riu sense netejar-les, els éssers vius que hi viuen es queden sense oxigen i podrien morir. Jo no sóc d'aquí, però també estic preocupada per l'eutrofització. Jo crec que l'eutrofització no només ve de fàbriques. A Catalunya hi ha molta agricultura i per fer créixer els conreus es fan servir els purins de les granges. Aquests purins tenen molts nutrients que les plantes no fan servir i poden acabar en les aigües subterrànies i els rius, provocant també l'eutrofització. Aquest estiu passat, en Lluís, que li agrada molt anar a caminar pel bosc, es va trobar animals que no són del nostre territori i això fa que canviï l'hàbitat en el que viuen. Per exemple, l'eruga del bosc. També la vespra asiàtica és un animal que no és d'aquí i ataca les abelles de Catalunya. Però no només trobem aquest problema amb els animals de fora de Catalunya. Com és que trobem gavines al voltant de Vic si no hi ha mar? Aquest animal es troba fora del seu entorn natural, degut a l'acció humana. Per exemple, als abocadors o en el pantà de Sau. No us oblideu que l'aire també es pot embrutar. Les activitats industrials alliberen gasos que poden provocar malalties tant a nosaltres com als animals i a les plantes. A més, els cotxes, motos i camions que fem servir per desplaçar-nos també alliberen gasos que embruten l'aire que respirem. Tots aquests gasos que hem vist causen la pluja àcida, que és aigua de pluja amb contaminants químics. L'ozó troposfèric es genera principalment a causa d'aquests gasos. L'augment d'aquest ozó és perillós per a la salut humana i el medi ambient.
Saps que hi ha una pantalla on pots veure la quantitat d'ozó que hi ha a Vic? Se troba a l'estació de trens. Ja hem acabat la ruta per Vic. Què us ha semblat? Què us sembla si parlem de tot el que hem après? Us proposem unes preguntes per aconseguir el títol de caçador ambiental. Ànims!